deia és això, no? que per mi una de les principals aportacions de la plataforma i d'alguna manera resumit en aquest crit de guerra, no? que fem a totes les nostres accions, que és el si se puede, no? sí que es pot, és demostrar-nos que contra el relat oficial de la crisi, el relat institucional, que és absolutament pessimista, i si és pessimista és interessantment pessimista, no? I el poder li interessa que tots nosaltres estiguem deprimits, que pensem que no hi ha res a fer, que no hi ha alternativa, i que ens tallem les venes, perquè així seria tot igual. No? Aleshores, realment, avui en dia, ser optimista és ser un militant, no? que desafia el poder, no? perquè el que pretenen és que creguis que no hi ha res a fer i que tot és compatible. Aleshores, nosaltres hem creat aquests espais on hem fet sempre incidència, interpel·lació a totes les administracions locals, autonòmiques i estatals, perquè pensem que hem d'exigir a aquestes administracions que protegeixin els nostres drets i que vetllin per l'interès general. No? I a més, aquesta interpel·lació és el que ha servit per ficar en evidència que el govern i les administracions no estan fent el que haurien de fer, no? i hem fet aquesta tasca d'incidència, però al mateix temps, com que aquests governs ara mateix no estan per la labor, i en realitat els hi és igual la situació de la gent, doncs ens hem organitzat al mateix temps per autotutelar els nostres drets. No? I hem buscat mecanismes propis de donar resposta a les nostres necessitats. Hem fet l'assessorament col·lectiu, hem anat aprenent a negociar amb les entitats i hem anat aprenent tècniques no? de negociació amb els bancs, que hem anat millorant, a tenir negociacions col·lectives amb cada una de les entitats financeres, tenim interlocució directa amb les centrals no? i cada cop aconseguim més dacions, més lloguers i més col·laboracions, no? quan això en canvi semblava impensable fa uns anys. I ara també l'altra campanya de desobediència civil, que està destinada a créixer, és la que nosaltres irònicament hem anomenat l'obra social de la PAC, no? que és recuperar els habitatges buits en mans de les entitats financeres, que entenem que són nostres perquè ja ho hem pagat amb els rescats bancaris. Els estem recuperant, ja tenim 13 blocs alliberats a Catalunya, una experiència que seria similar a les Corrales a Andalusia, i hi ha més de 700 persones ja allotjades gràcies a l'obra social i des d'aquestes accions de desobediència civil i d'autotutela dels drets el que fem és seguir interpel·lant. No? Per exemple, interpel·lem els bancs i les administracions perquè ens ajudin a negociar amb els bancs per aconseguir lloguers socials, que és l'objectiu final, no? el fet d'aconseguir solucions estables per a totes les persones afectades. No? I de fet, a Terrassa ja tenim un cas de Victòria on un bloc que era del Sareb gestionat per Catalunya Caixa doncs s'ha aconseguit doncs, lloguers socials per les famílies de lloguers socials de 100 euros aproximadament. O sigui que estem demostrant això, que si ens organitzem, organitzar-se i mobilitzar-se serveix, no? serveix per fer front a les nostres necessitats, per tutelar els nostres drets. I al mateix temps seguim fent un treball d'incidència de fons per exigir que les administracions avui, que no són democràtiques, algun dia ho siguin.